Que la pau i l'alegria del naixement del Senyor siguin germans i germanes en tots vosaltres. Un saludo entrañable para todos y cada uno de vosotros. Siguiendo una simpática tradición mallorquina, un niño de nuestra comunidad parroquial pronunciará ahora el sermón de la calenda, que es el anuncio gozoso de la Navidad. En nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Estimats germans, que gust de bella i santa aquesta nit de Nadal. Tot el món fa festa i tothom s'alegra i es desitja la felicitat. És Nadal, la festa més entranyable i més casolana. Una tradició ben mallorquina vol que sigui un nit el que anunciï al poble cristià la bona nova del Nadal de Jesucrist, el del naixement del Fill de Déu, fill també de Maria, que neix petitó dins una cova, humil i pobre. Enguany m'ha tocat a mi fer-vos aquest sermó de la calenda. Vos anuncio, doncs, que també aquest any de gràcia de 2022 l'infant Jesús neix dins el cor de tots aquells que per la fe i per les bones obres li preparen un bràs de pau i de germanor. Bones festes, germans, que siguin aquests uns dies plens de pau i d'alegria, perquè Jesús va néixer, fill de Déu i de la Verge Maria, per tots nosaltres i per la nostra salvació. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Proclamemos, escuchemos y meditemos la buena nueva de nuestra salvación. Cantamos todos juntos.
just darà.
excelsis Deo. Creo que tenéis que ir a recoger al ángel. Por tanto, ¿os preparáis también? Muy bien. El Evangelio nos lo contará dentro de unos momentos cuando lo proclamemos. Que un ángel, después de nacer Jesús, anunció a unos pastores este nacimiento salvador. Vamos a escuchar este anuncio también por parte de una niña de nuestra comunidad.
entonamos todos el canto del Aleluya. Traigo la buena noticia, nos ha nacido un Salvador, el Mesías, el Señor. Creo que en un
amb vosaltres. Amunt el cor, dona'm gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies, perquè pel misteri del Verb fet home, una nova llum de la vostra glòria ha il·luminat els ulls de la nostra ànima. Així, coneixent Déu d'una forma visible, som atrets a l'amor dels béns invisibles. Per això amb els àngels i els arcàngels i en les multituds celestials cantam l'himne de la vostra glòria, dient: Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Així com aquests nins l'han acollit en ses estrelles, acollim-lo també nosaltres cantant tots junts.